vorera de mar hi ha una donzella, que hi brodava un mocador, que és per la reina, Quan va ser a mig brodar, li manca seda. Gira els ulls ben bé la mà, veu una vela. Veu venir un galió vora de terra. Veu a dalt un mariner que la nau mena. Mariner, bon mariner, duria el seda. De quin color la vol el blanca o vermella? No funciona? Ara funciona. Excel·lentíssim, deia bona tarda a tothom i excel·lentíssim, benvingut a l'excel·lentíssim senyor president de la Sala de Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears, excel·lentíssim senyor president de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de les Illes Balears, senyor president de l'Obra Cultural de les Illes Balears, degà del Col·legi de les Illes Balears, degans emèrits o degà emèrit de les Illes Balears, degans tots del Consell de l'Advocacia Catalana, tots els que heu vingut, falta algun, degà de Perpinyà, membres de la Junta de Govern del Col·legi de les Illes Balears, membres de la Comissió de Llengua del Consell de l'Advocacia Catalana. Hola a tots i, en primer lloc, permeteu-me que doni en nom de la Comissió de Llengua del Consell i del propi Consell l'agraïment en aquesta casa amiga que és el Col·legi de les Illes Balears. Com sabeu, malgrat no formeu part del Consell com a òrgan decisori, fa molts anys que l'advocacia balear, com també l'advocacia de Perpinyà i la d'Andorra, van tenir a bé començar a col·laborar amb tots nosaltres. I penso que el Premi Joan Dó d'avui escenifica justament aquest treball en comú que ja fa molts anys que tenim els mallorquins, els balears, els andorrans, els de Perpinyà i tots els catalans. Quan el president de la Comissió de Llengua va tenir la idea de que en Xisco fos guardonat amb aquest premi, jo us diré molt poques coses. D'aquest tema en concret només una. Va haver-hi unanimitat en què fos guardonat. I que quedi molt clar que va haver-hi unanimitat per un valor afegit, que és que, malgrat amb el tema de l'ús de la llengua del català, sobretot a l'administració de justícia, probablement les realitats siguin diferents a Catalunya i a les Balears, el Xisco es va integrar des del primer moment amb una activitat plena. No se li recorda falta a cap comissió de llengua i aquesta integració per nosaltres és un valor afegit. Nosaltres tenim dificultats en una qüestió com és la utilització de la nostra llengua, el català, en l'àmbit de la justícia, que fan que hi ha estadístiques que ens han demostrat que han tingut rebaixades d'una utilització que hi havia en d'altres moments on hi havia més suport també per part de les administracions. I per tant donem un valor molt afegit a que, per exemple, un representant de les Illes Balears, insisteixo, en realitats diferents, hagi fet tanta i tanta feina per aquesta feina que nosaltres, aquesta quimera, aquesta il·lusió, aquest objectiu que tenim al Consell de l'Advocacia Catalana d'aconseguir que el català a l'administració de la justícia sigui, efectivament, una llengua vehicular. Per tant, jo diré molt poques coses al Xisco, de fet no en dic més, serà el Josep Canicio, que és el president de la Comissió de Llengua, qui farà la corresponent i merescuda i llarga i extensa laudatio, i dir-vos senzillament que sempre que venim aquí ens sentim com a casa, i això avui en dia té un valor afegit, vol dir que quan sortim fora els catalans ens sentim com a casa, aquí a Balears estem com a casa nostra, que ens agrada venir sempre i us vull mostrar el nostre agraïment en nom dels 14 degans a Catalunya i en nom especial de la institució que representem, és el Consell de l'Advocacia. Jo us demano perdó a tots, perquè per raons personals i familiars ara m'haig d'excusar i us ben asseguro que em sap molt greu, I em vull acomiadar senzillament dient-li a la Teresa que aquest premi és un premi més que merescut i que m'agradaria que li fes arribar
aquest merescut premi al Xisco de part nostra, de forma especial de part meva. Jo tenia molt bona relació amb ell, doncs fer-li arribar el meu carinyo i el meu suport i el meu convenciment que, insisteixo, és un premi més merescut. Moltíssimes gràcies i jo dono la paraula al degà del col·legi perquè segueixi amb autoritat. Gràcies, president. Digníssimes autoritats, benvolguts degans, apreciada Teresa, companys, amics, amigues. Bé, malament jo sigui més bé castellano parlante, avui em toca parlar en català, o sigui, haureu de perdonar el meu accent. Benvinguts al Col·legi d'Advocats, una corporació que una vegada més s'enorgulleix d'acollir el lliurament d'un premi absolutament merescut per una persona molt estimada en aquesta casa com a Sant Xisco Riera. Fa uns mesos, en aquesta mateixa sala d'actes d'advocacia, distingien en Xisco en la medalla al mèrit al servei de l'advocacia. Sens dubte, un dels reconeixements més nobles que pot rebre un advocat i que, per descomptat, en Xisco s'ha guanyat a pols en tota justícia. Avui, els advocats i els companys d'en Xisco ens reunim de nou per destacar, en aquest cas, amb el Premi Agustí Lluandó i Rollo, la defensa de la llengua catalana que sempre ha acompanyat i acompanyarà en Xisco Riera. Ell ha estat l'impulsor de la Comissió de Normalització Lingüística i l'alma mater dels avanços que a poc, però de forma decidida, ha assolit aquest col·legi d'ús de la llengua catalana. Fruit de l'aposta per la coexistència harmònica de dues llengües molt nostres, el català i el castellà, és el fet que les comunicacions col·legials més nombroses, com són les publicades al web i els circulars informatius setmanals, es facin amb tota naturalitat amb els dos idiomes. Xisco mereix també aquest premi. I ho mereix perquè és un firme defensor dels drets de les persones i perquè sempre ha practicat i fomentat el tracte respetuós en l'exercici d'aquests drets. Com va dir aquests mateixos escenaris a la seva dona Teresa, ell sempre ha tingut present que el dret a la llengua són els dos signes d'identitat d'un país que cal estimar i preservar. Per sort, en la societat moderna del segle XXI, ningú no ordenarà l'execució de la gent per defensar l'ús del català dintre de les institucions, com s'hi van fer l'any 1939 amb l'advocat Agustí Lluandó. Tot i així, és també un fet incontestable que avui per avui l'ús del català a l'administració de la justícia segueix sent una cosa que, sobretot la seva expressió escrita, és quasi residual. També per això cal reconèixer l'esforç d'en Xisco i d'altres juristes que defensen els idiomes com a vehicles d'integració nascuts perquè la gent se n'entengui. Treballar per la normalització lingüística és fer feina i facilitar la pluralitat lingüística i cultural que, lluny de distanciar-nos, ens enriqueix com a país. És procurar la coexistència harmònica de la diversitat i és avançar en la igualtat. Gràcies, Xisco, per esteu sempre en tots aquests valors. Gràcies, Teresa, per la teva fortaleció. I ja el nostre carinyo en Xisco. Gràcies i enhorabona en Xisco. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Bones tardes a tothom, autoritats, senyores i senyors, amics, amigues. Si ara en Xisco hagués participat en l'organització d'això, com a resta de membres de la Comissió de Llengua, diria no xerres molt, que tu xerres molt. Fem-ho curt i acabem. Jo em sembla que potser el decebria, tot i que tinc el temps marcat, i tampoc m'estendré gaire, però sí una mica més del que ell possiblement hauria volgut. Fer una laudatio del Xisco davant de tots vostès que ho coneixen sobradament és una feina potser inútil, perquè vostès ja el coneixen i tenen una visió molt concreta d'ell. Jo el que puc donar només és la visió que hem tingut i l'enormement gratificant que ha resultat durant els anys que he estat a la Junta de Govern del Col·legi d'Advocats de les Illes Balears la nostra relació amb en Xisco a través de la Comissió de Llengua del Consell. Jo sóc una persona que m'agrada molt les llengües i estimo moltíssim la llengua castellana, com estimo moltíssim la llengua francesa, la llengua italiana, però que, lògicament, de totes, a part d'aquestes llengües, n'hi ha una que és la llengua que vaig mamar de menut. Jo soc de Sant Carles de la Ràpita, del Montsià,
Terres de l'Ebre, soc degà del Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa i de menut vaig mamar en català. Aleshores, és un català molt especial i molt particular, que és el català que parlem a les Terres de l'Ebre, i avui estic fent un esforç especial perquè tinc la tendència a anar-me a l'estàndard quan parlo en públic, i avui vull parlar, si ho aconsegueixo tota l'estona, en dialecte. Per què? Perquè a mi em crida l'atenció, i en Xisco va participar molt d'això, l'enorme riquesa que té la nostra llengua, enorme riquesa que parteix també d'un sentiment molt concret i molt determinat de pertànyer a un lloc específic. Parlem tots la mateixa llengua, però tenim tots una sensació d'un ambient que ens és pròxim, un àmbit geogràfic que ens és el més proper i que és el que ens defineix. Hi ha si agafem la primera persona al pronom de la primera persona al plural, que en català estàndard diríem nosaltres, jo m'he fixat, i això mentre teníem una reunió fa una estona, he anat apuntant el que tenia a la memòria. Si no me n'oblido cap, el domini lingüístic del català es diu naltres, es diu naltros, es diu natres, es diu noltros, es diu natros, es diu natres, que em sembla que ho havia dit ja, es diu nosaltres, que és l'estàndard, es diu mosatros, que s'utilitza al País Valencià, i fins i tot es diu moatros. Dubto que hi hagi cap llengua al món que sigui capaç de trobar tantes maneres diferents per dir el nosaltres, el nu dels francesos, el noi dels italians, o el nosotros de la llengua castellana. En tot cas, trobaríem alguna petita diferència de pronunciació, però tanta varietat no. I què passa? Això vol dir que tots estem molt contents de ser on som. El gran avantatge que tenim a la Comissió de Llengua del Consell és que venim de llocs molt diferents. I aleshores venim de llocs molt diferents i barregem moltes formes dialectals. I era una delícia, que espero continuar mantenint, el sentir el mallorquí fresc, enormement fresc, que parla en Xisco Riera. I amb ell, moltes vegades, fins i tot a les Terres de l'Ebre, on havia estat en Natros, havíem comentat la semblança en moltes paraules. És curiós com a vegades et trobes que es diu el mateix a la franja de Ponent, a Fraga, que potser a la comarca més meridional del País Valencià, o que es diu el mateix a les Terres de l'Ebre que al Camp de Mallorca. I això ens cridava l'atenció, i ho comentàvem, i en aquestes converses de filòlegs aficionats passàvem estones molt agradables. Aquest amor per les llengües ens porta al que és el centre de la nostra activitat. Estimem totes les llengües són enriquidores, totes les llengües ens plauen, com he dit abans. Però aquesta diferència entre la llengua que hem tingut des que vam néixer és una diferència fonamental. Per a què? Per a intentar establir un cànon de normalitat, que és el que pretenem des de la Comissió de Llengua. A la Comissió de Llengua del Consell no pretenem imposar una llengua per damunt de l'altra. A la Comissió de Llengua del Consell el que voldríem és arribar a una situació en què tots aquells que parlem el català habitualment no haguessin de canviar de llengua quan entréssim a una dependència judicial o quan féssim qualsevol actuació en l'àmbit jurídic. Això sembla que seria una cosa absolutament normal, no? De la mateixa manera que és perfectament normal que un senyor que té el castellà com a llengua habitual pugui utilitzar el castellà davant de l'administració de justícia, també hauria de ser normal que qui parla el català amb els companys o els amics al bar davant dels jutjats, als passadissos dels jutjats, pogués continuar utilitzant aquesta llengua quan entra en una sala de les dependències judicials. I és això el que pretenem. Res més que això. Assolir un grau de normalitat que per desgràcia encara no existeix, per molts factors, pels que siguin, i ara no entrarem aquí perquè ens allargaríem massa. Però aquest és un tema que havíem comentat moltíssimes vegades amb en Xisco i que continuarem comentant amb en Xisco. Avui li recollirà la Teresa el Premi Joan Dó, que és aquesta escultura d'aquí, d'un pes considerable. Tingués la precaució d'agafar forces quan l'agafes, perquè si t'agafa desprevingut ens juguem l'escultura. I aquesta escritura porta una llegenda que diu paraula, i nosaltres, natros, diem moltes vegades que paraula, amb les lletres que conformen la paraula, es pot conformar també la paraula pau. La paraula ha d'anar lligada a la pau. La paraula és un mitjà d'aconseguir la pau. La paraula és allò que ens permet entendre'ns amb els altres i que pertany a una esfera íntima de la persona que ha de mereixer poder ser tractada de manera que pugui arribar a una plenitud en aquest àmbit que moltes vegades no es pot aconseguir. Aquesta escultura, per cert, és una escultura de Mercè Riba. Mercè Riba és una amiga nostra que viu a l'Empordà, al Baix Empordà,
i que és neta del poeta Carles Riba. Ho dic això perquè Carles Riba ens porta de seguida la referència a una mediterraneïtat intensa, important. Carles Riba, traductor dels clàssics grecs, i aquesta mediterraneïtat que ha arribat, que es va estendre des de Grècia bàsicament a través de la paraula, incorporant paraules a la nostra llengua quotidiana. Tot això lligat a això, al que us expressava fa un moment de les moltes variables, de les moltes varietats de la nostra llengua, jo ho tinc lligat d'una manera indissociable al xisco. Tinc lligat perquè el xisco no només ens aportava aquell accent fresc de Mallorca que tant ens agradava comparar i que tant ens agradava sentir per veure les similituds amb la llengua que parlàvem, sinó que en xisco ens transmetia i ens continua transmetent un entusiasme i un plaer per fer les coses que ens anima moltíssim en la tasca que intentem dur a terme cada dia. En Xisco, com deia abans, no sé si ha estat en Miquel, el president del Consell, en Xisco venia a les reunions de la Comissió a Barcelona amb una il·lusió sempre renovada, sempre. Ens trobàvem moltes vegades a la Casa del Llibre i anàvem gastant els diners en llibres que anàvem comprant, que adquiríem sobre la marxa. Ell em va fer conèixer un escriptor italià de novel·la negra que ho recomano d'una manera especial, que es diu Gianrico Carofiglio, que té un personatge que és advocat, per cert, i que exerceix la seva feina a Bari. Em va fer conèixer ell, parlàvem molt de llibres, parlàvem molt de literatura, parlàvem molt de menjar. Jo recordo menjades memorables amb en Xisco. I recordo una vegada a Cabrera, en què vam fer la reunió de la Comissió de Llengua aquí a Mallorca, a Palma, i no sé, vam fer una excursió a Cabrera, des de la colònia Sant Jordi. I recordo que no sé qui se li va acudir pujar al castell de Cabrera, amb un sol que queia que rebentava les pedres, i només van haver dos esperits intel·ligents en aquella expedició, que van ser en Xisco i jo. Xisco i jo ens vam quedar a la cantina de Cabrera. Vam preguntar, va ser una cosa molt curiosa, perquè li vam preguntar al cantiner, tenia allà entrepans d'anxoves, i van dir, us pot servir, perquè sempre tens una mala consciència, no? Ens pot servir les anxoves sense el pa? I diu, no, diu, és l'entrepà. No hi ha altra manera que demanar l'entrepà. Vam demanar l'entrepà, vam demanar una botella de vi blanc, no recordo quin vi era, però estava extraordinari. Lamentablement, per a la nostra lluita, dic la meua, perquè ell no tenia aquest problema, la nostra lluita diària contra el pes, ens vam cruspir el pa. Recordo, vam tenir una conversa fantàstica amb aquella sombra i amb l'airet que corria i tal, mentre els altres venien rebentats del castell amb una solegana intensíssima. I en Xisco era això, i parlàvem i recordo una nit també a la platja, no sé si era després de sopar Can Jordi o un lloc d'aquells que vam anar a la platja i se'ns van fer les 500 i va ser les nits que he vigut més a la meva vida. Xisco transmetia aquest entusiasme. I nosaltres li volem tornar el molt que ell ens ha donat mentre ha estat a la Junta de Govern del Col·legi. I aquest tornar com se torna? Se torna en primer lloc en l'afecte que el té, i tu saps, Teresa, com saben també els fills d'en Xisco, que l'afecte que li professem tots els membres de la Comissió de Llengua és també intensíssim. Però es torna, a més, no només amb aquesta manifestació d'afecte, sinó amb el reconeixement de la seva feina. S'ha parlat de les dificultats que té, parlava en Martín, de les dificultats a totes bandes, hi ha dificultats unes més grans, les altres més menudes. El que importa amb això, alguns ja estem amb aquesta història de fa molts anys, el que importa amb això és la perseverància. És el dir, escolta, estem fent una cosa que estem intentant avançar i moltes vegades, encara que no ho sembla, després mires i veus que s'ha recorregut un camí, estem intentant avançar en la normalitat de la nostra llengua. En Xisco ha estat fent aquesta feina. Jo estic convençut que hi ha més gent al Col·legi de les Illes Balears, he tingut ocasió de parlar amb alguns, que estan amb la mateixa idea i amb la mateixa voluntat d'assolir aquesta normalitat. És just que es reconegui la feina que ha fet en Xisco. Jo sé que després ell veurà això, perquè em sembla que s'està filmant i tal, i jo no sé on està la càmera, també mirar la càmera és una mica... És igual, ell sap que en nom de tots els membres de la comissió li faig arribar una abraçada fortíssima, i no només l'abraçada, sinó el reconeixement de tot el que ha fet en Xisco per la normalitat de la llengua, donant-nos el luxe de poder-lo conèixer, de poder treballar amb ell
i sabent que sempre tindrà a molts llocs del Principat de Catalunya, del Rosselló, d'Andorra, que el degà d'Andorra no ha pogut venir, sempre tindrà una casa. I això serveix també per a l'Atros, per a tu, Teresa, i per als fills d'en Xisco. Una abraçada molt forta a l'Atros, una abraçada molt forta al Xisco, i sobretot moltes gràcies a tots vostès perquè han aconseguit que aquest acte tingui un caliu que el Xisco es mereix i que nosaltres agraïm moltíssim. Gràcies. Ja no som com en Pep, que en Xisco diu que és el pico de oro, i mai me'n té papers ni res. Jo no estic acostumada a fer discursos i sí que necessit venir preparada, Pep. Tot i que em costa una miqueta. Digníssimes autoritats, excel·lentíssims degans, amics i amigues, menció especial al company de Perpinyà i menció especial a l'espant del Xisco. Companys i companyes, senyores i senyors, moltíssimes gràcies a tots, en nom propi i sobretot en nom d'en Xisco. Se me fa molt difícil preparar un discurs en nom seu, però ell m'ha encomanat aquesta tasca i em diu que ara a mi em toca ser la seva veu i les seves cames. Ara bé, mai puc estar a la seva alçada. Tot i que en Xisco avui no estigui present físicament, sapigueu que està més present que mai entre nosaltres. Aquesta sala d'actes d'aquest col·legi, al qual ell ha dedicat tant de temps i d'esforç, torna avui a omplir-se d'ell, del seu bon ànim i de la seva dedicació a dues de les seves grans passions, l'advocacia i la seva estimada llengua catalana. En Xisco creu firmament que el dret i la llengua són signes d'identitat d'un país que cal preservar com allò que són, una riquesa i un tresor de cultura en estat pur. Aquest convenciment el va dur a ser membre actiu d'organitzacions pensades per impulsar l'avanç de la llengua catalana a tots els àmbits. Estic parlant de l'Obra Cultural Balear, parlo també de la Comissió de Normalització Lingüística del Col·legi d'Advocats de les Illes Balears i, per descomptat, de la Comissió de Llengua del Consell de l'Advocacia Catalana, que avui li reconeix públicament el compromís i la feina assolits per Xisco per defensar una llengua que al cap i a la fi és també una forma de ser. La integració d'en Xisco a la Comissió de Llengua Catalana va ser immediata, total i incondicional. Estic segura que durant aquests 10 anys que ha format part d'aquesta comissió ha aportat moltes i bones idees. N'estic segura també que ho ha fet amb gran vitalitat, entusiasme i en l'enginy que ell el caracteritza. Em consta que d'alguna forma tots els que el coneixeu el sentiu com un gran ambaixador del Col·legi de les Illes al Consell de l'Advocacia Catalana i sé que gaudeix d'una gran estimació per part d'aquest grup humà, que per descomptat és recíproca i a la qual em va arrossegar a mi i m'hi vaig deixar encisar. Des de la Comissió de Normalització de l'il·lustre Col·legi d'Advocats de les Illes Balears o com a membre de la Comissió de la Llengua, en Xisco ha ideat i ha posat en marxa una sèrie d'accions probablement bastant senzilles, però igualment molt efectives, per engrescar i normalitzar l'ús del català entre els col·legiats. És una tasca difícil, ho sabeu. Ara feia uns articles a la revista Missè, després uns obsequis en forma de tassa per fer un cafè per la llengua,
Després firmaven un conveni per traduir gratuïtament els escrits dels advocats en català. Després un altre acord perquè les web professionals puguin lluir també en català. I així moltes petites accions, però petites i petites passes que com a granet d'arena arriben a fer una gran platja. Espero que no malinterpreteu el que ara us diré, però en Xisco pensa que el Premi Agustí Joan Dó i Royo no hauria d'existir, ja que si l'ús del català a l'àmbit de la justícia i a tots els àmbits de la vida fos allò normal, no caldria premiar la seva defensa. Però n'és conscient que aquesta normalització, ara per ara, encara segueix sent només una aspiració. Per això, avui rep un premi que ell el vol compartir en tots els membres de la Comissió de la Llengua Catalana i en totes aquelles persones que es dediquen a promoure el dret i a pensar en català. Vos puc assegurar que aquest guardó, a més de dur el nom d'Agustí Joan Dó, també durà el nom de Xisco i lluirà a les prestatgeries de Can Nostra. Vos asseguro que en aquest moment de difícil embat, aquest reconeixement és d'una manera molt especial. Aprofit per reconèixer públicament, ja que penso que toca agrair-vos a tots els membres de la Comissió de la Llengua, encapçalada per Pep Canisso, el suport que ens heu brindat en aquest difícil moment de la nostra vida. Tenir-vos al nostre costat és molt d'agrair. Tot i que estigueu a lluny, ens sentim molt a prop de nosaltres. I per acabar dir-vos que vos transmeto molt sincerament i amb molta emoció el seu agraïment, el nostre agraïment. Gràcies per aquest guardó. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Excelentíssim degal del Col·legi d'Advocats de les Illes Balears. Benvolguts i estimades autoritats i també benvolguts i estimats companys i amics degans del Col·legi d'Advocats de Catalunya i també de la Catalunya Nord. Benvolgut Pep Canicio com a membre, com a president de la Comissió de la Llengua del CICAC, del Consell de l'Advocacia Catalana, membres també de la Comissió de Llengua Catalana del Consell de l'Advocacia Catalana, advocats, companys, companyes, amics i amigues. La veritat és que és difícil en aquest moment, quan s'ha escenificat un acte tan emotiu, agafar la paraula, perquè una imatge val molt més que 1000 paraules que jo pugui dir. I la veritat és que tinc que dir que l'emoció, òbviament, com a tots, ens embarga, perquè precisament l'acte central ha vingut determinat per una persona com el Xisco Riera, que no solament es mereix el premi aquest per part de la Comissió de la Llengua, per part del Consell de l'Advocacia Catalana, sinó que també es mereix altres premis. Hem estat curts amb això. Es mereix altres premis com a persona, es mereix altres premis també com a jurista, com a advocat, i també per la seva contribució a l'advocacia institucional. Creiem que efectivament hem fet curt amb el premi, però en qualsevol dels casos crec que és una petita mostra de l'agraïment que des de l'advocacia sentim envers l'amic Xisco Riera. Són molt emotives les teves paraules, Teresa, i crec que efectivament han escenificat precisament el que es considera que per part del Xisco sempre ha estimat a través de la seva visió del que seria el català i també de la llengua catalana, a la que ha contribuït amb força per tal d'intentar normalitzar-la i que parli d'aquest estadi ideal que efectivament aquesta llengua ja estigui normalitzada en l'àmbit jurídic i no solament en el carrer, que ja ho està, sinó també en l'àmbit jurídic, que és l'assignatura que tenim pendent
pendent des de l'advocacia catalana. La veritat és que poca cosa més tinc a dir, només les meves paraules poden ser d'agraïment. Agraïment també als membres de la comissió, que em consta que darrere de tot aquest acte sempre hi ha un gran esforç per part dels treballadors del SICAC, interns i externs, que treballen perquè aquests actes tinguin un èxit com el que ha tingut en aquesta tarda, i crec que efectivament tenim que agrair també aquesta feina que mai es veu i que tan dignament presideix el nostre amic Pep Canicio. En definitiva, agrair-vos a tots la vostra assistència per donar contingut a aquest acte emotiu i fer que precisament l'advocacia estigui com capdavantera en moltes de les qüestions que en l'actualitat ens preocupen a la societat i que precisament això és un petit botó de mostra que efectivament l'advocacia està viva, l'advocacia té molts reptes encara i moltes fites que assolir, i una d'elles, com dient, és la de la llengua, però no cessarem en l'empeny per fer-ho. Per últim, dir també als fills de Xisco, no oblideu que sou fills d'una gran persona, suposo que ho sabeu, i que també porteu la seva essència i la porteu sempre. D'acord? Moltes gràcies a tots. I m'han dit que comenti que estan convidats a una copa de cava al vestíbul del col·legi, amb la qual cosa ens alegrarem tots una miqueta i donarem també un final feliç a aquest acte i els desitjo també bon cap de setmana. Gràcies. Exactamente, sí.